els alumnes de l'Escola Mediterrània ballen danses irlandeses i... tots són súpers! A mi m'agrada la dansa irlandesa perquè em ve alegria i, a més, és per treure l'estrès. És una manera molt divertida de fer esport i m'agrada aquesta música i, a més, m'agrada molt ballar. No m'ha agradat mai ballar, però vaig veure que ballaven dansa irlandesa i vaig dir, ho provaré. I com que me passa molt bé, tornaré a ballar durant molts anys, espero. La dansa per mi és molt important, és una cosa que m'aporta molt a la meva vida. Per exemple, la posició m'ha millorat l'esquena molt. Ara estic més recta i, per exemple, que la dansa no és un ball individual, sinó que és conjuntament. Jo buscava una cosa que tingués a veure amb l'anglès i vaig trobar la dansa irlandesa. Ens agrada molt els monitors que tenim perquè són molt macos. I cada 17 de març celebren el Dia de Sant Patrick, que és la festa nacional d'Irlanda. Aquest any van ballar la cançó Tenim el poder. I vam fer un trihant que ballàvem les tres juntes, que va ser molt xulo perquè ens agafàvem i sobretot la cançó era dels súpers. I ens va agradar molt. Sí. Però dalt de l'escenari, et sents molt bé i tot al voltant teu brilla i amb tu, perquè tu també sents que brilles i tot és molt maco. Jo he guanyat més o menys, crec que més de 10 medalles i 2 copes. I això a mi em fa molt feliç perquè sé que puc superar i puc continuar endavant. El més bonic és estar amb els amics i amb la gent que he conegut, perquè no tinc tanta por, perquè estem tots junts i ens ajudem uns als altres. El gran somni d'aquests ballarins és participar en unes olimpíades de dansa irlandesa. Al teu esplai tots sou súpers? Al teu equip de bàsquet tots sou súpers? Els teus 15 cosins tots són súpers? Envia un missatge a la web i participa a Tots Som Súpers.